Sí, sí, està a favor de privatitzar les pensions. Aquest és el seu concepte de solidaritat, fins i tot entre generacions d'un mateix país. Au, va. De garantir-les, senyor Illa. Som favorables a garantir-les. Perquè no ens haguem d'acabar jubilant als 80 anys, que cada cop ens ho allarguen més per pagar la renda mínima garantida als immigrants que deixen entrar. La següent pregunta també és sobre la situació política i per formular-la en nom del grup parlamentari mixt té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Catalunya, casa Palestina. És el títol del darrer episodi d'aquesta novel·la negra que el socialisme redacta amb els nostres impostos. Un programa dotat amb més d'1,5 milió d'euros que pretén acollir palestins durant 3 anys. Tenim Barcelona i altres ciutats catalanes plenes de sense llar, dormint al ras i morint-se de fred, sense que la màxima institució del país trobi fons per donar-los aixopluc i vianda, però en canvi el govern Illa troba 1,5 milió d'euros anuals per importar immigrants procedents d'un país on el terrorisme guanya eleccions i on la mainada és educada en l'odi contra els jueus gràcies als fons públics europeus. Milers de famílies catalanes esperant per una prova diagnòstica, per una operació quirúrgica, i ells arribaran i automàticament, cap dins. El nostre pressupost i el nostre sistema sanitari a disposició de qui a su ara celebrava atemptats terroristes i cridava consignes nazis. Els països musulmans no acullen palestins perquè els fa por el grau de radicalització dels habitants de Gaza, però vostès es veuen amb cor de dur-los cap aquí. Digui'm, els faran un curs de drets humans com proposava el senyor Colomines amb els imams salafistes o ni això? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. El termòmetre moral de Catalunya, que es demostra, per exemple, amb els acords als que hem arribat per donar tractament a les persones que pateixen EVA o, per exemple, en com acollim i integrem a persones que venen d'altres indrets, persones immigrades que fugen de situacions de pobresa, està, per descomptat, o per fort, molt més per damunt del que vostè demostra amb la seva intervenció, un cop més. Plena d'odi, plena de rancor, plena de por. És un discurs poruc, el que fa vostè. És un discurs poruc. Només es pot entendre aquest discurs d'una persona que té por, una persona que no confia ni en si mateixa ni en el seu país. Bé, de vostè què sabem? I avui ho tornem a veure. Que està a favor de Netanyahu, que està a favor de Trump i que està a favor de privatitzar les pensions. Sí, que està a favor de privatitzar les pensions. Sí, està a favor de privatitzar les pensions. Aquest és el seu concepte de solidaritat, fins i tot entre generacions d'un mateix país. Au, va, això sí que és lluir-se. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. De garantir-les, senyor Illa. Som favorables a garantir-les, perquè no ens haguem d'acabar jubilant als 80 anys, que cada cop ens ho allarguen més per pagar la renda mínima garantida als immigrants que deixen entrar. Això que vostès volen fer de casa Palestina ja ho va fer el govern de Dinamarca l'any 1992, acollint 321 palestins. Saben quin va ser el resultat d'aquell experiment? El 64% d'ells va cometre algun tipus de delicte en territori danès i el 55%, 27 anys després, vivia exclusivament de subsidis públics. Saben quin va ser el cost de tot plegat per als contribuents danesos 33 anys després d'haver-los acollit? 300 milions d'euros. 300 milions d'euros llançats perquè uns governants vanitosos com vostès poguessin fer-se els bons samaritans davant l'opinió pública. Quants en pensa acollir vostè, senyor Illa? És per anar fent càlculs de quant ens costarà la seva broma. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. No n'hauríem d'acollir cap si no s'hagués produït el genocidi, que ha iniciat el senyor Trump. No n'hauríem d'acollir cap si no es produís el genocidi que ha iniciat el senyor Trump, al que vostè li dona suport. El genocidi que hi ha a Gaza. Per cert, l'altre dia vam fer una cimera. Vaig convidar tots els grups per veure els efectes com podien pal·liar els efectes que es produïen sobre la societat catalana gràcies a aquesta guerra, aquesta nova, a Iran. Van venir 6 grups, tots ells amb propostes. Algunes hi estem d'acord, algunes no. Vostè no va venir.
Quina feina fa vostè? De qui s'ocupa vostè? No li importa els efectes que té la societat catalana, els efectes d'aquesta guerra d'elecció? No li importa això? La següent pregunta és sobre les polítiques de segregació i laïcitat de les institucions. I per formular-la en nom del grup parlamentari mixt, té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Anys i anys dient-nos que calia avançar cap a la laïcitat de les institucions i de la vida pública, que no es podia permetre la segregació per sexe ni la discriminació de la dona. Avui als nostres carrers i a les nostres aules, milers de nenes i de dones es tapen els cabells i el coll per no incitar els nens i els homes en una visió absolutament pederàstica, misògena, fonamentalista i arcaica que els governs més feministes i progressistes de la història es neguen a combatre. Avui, centenars de mesquites construïdes amb el seu vistiplau damunt el nostre país segreguen per sexe i discriminen la dona sense que vostès, tan bel·ligerants amb el patriarcat europeu, badin boca. No només no ho denuncien, sinó que s'empolainen per participar als iftars, subvencionats amb diner públic i celebrats en els mateixos equipaments municipals que tan laics havien de mantenir-se. I ara, per acabar-ho d'adobar, ajuntaments governats per la CUP i per Junts dilapiden centenars de milers d'euros públics per construir cementiris musulmans damunt Catalunya. La segregació religiosa que no es permet als vius sí que la toleren en els morts. Quin laïcisme més estrany aquest seu, no? Els fan nos a les creus, però els vels islàmics no. Molesta la segregació a les aules d'escola cristiana, però no molesta la segregació dins els centres de culte islàmics. Digui'm, l'islam queda exempt de complir els seus requisits feministes i progressistes? O és que el seu feminisme i el seu progressisme són els mateixos que pregona la doctrina islàmica? Aclarim-ho per saber si hem de començar a córrer. Per respondre, té la paraula el senyor Ramon Espadaler Parcerisses, conseller de Justícia i Qualitat Democràtica. Moltes gràcies, senyor president, senyora diputada. No és la primera vegada que hem d'aclarir una mica la diferència abismal entre el que és laïcitat i el que és laïcisme. La laïcitat és el tracte per igual a la creença i a la no creença i dins la creença el respecte per totes les expressions de la mateixa, per tant, a totes les regions. Aquí és on està instal·lat el govern de la Generalitat i vostè em demanava sobre laïcitat i segregació. El govern de la Generalitat, la resposta és nítida, diu no a la segregació i diu sí a la laïcitat. Per repreguntar, té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Bé, ja ho hem entès, no han calgut gaires paraules. O sigui, la seva laïcitat o la seva defensa de la no segregació es limita al cristianisme. Ja ho hem entès. Per respondre, té la paraula el conseller de Justícia i Qualitat Democràtica. Voldria compartir dues reflexions, ja sé que vostè no les atendrà, però en qualsevol cas, respecte a aquesta última expressió que deia en relació al cristianisme. Miri, en el primer dia d'aquesta legislatura el president es va definir com a persona socialdemòcrata i humanista cristià. Jo li explicaré la meva experiència sobre l'humanisme cristià. La primera responsabilitat pública que vaig tenir, una persona que jo m'estimava molt, que era el Cinto Codina de Vic, em va regalar una imatge que no he portat perquè no sóc amant de les performances, que era la fugida d'Egipte, extreta del frontal d'un retaule d'un meravellós petit monestir que és el de Santa Maria de Lluçà. I em deia, sempre que parleu d'immigració, sempre que parlis d'immigració i decideixis que parlaràs, per tant, de drets i parlaràs de deures, evidentment, no perdis mai de vista que la Sagrada Família en aquest moment eren refugiats, eren gent que migraven. Aquest és el concepte que nosaltres tenim d'humanisme cristià. I després tenim un altre concepte, no només de la persona, que és de la dignitat de la persona. Tenim un altre concepte que és el de la pertinença, a la societat. I la pertinença es pot valorar de dues maneres, com ho fan vostès i tota la ultradreta que els acompanya, com un element segregador, que és un refugi només pels autòctons, o la pertinença es pot entendre d'una manera molt diferent, que és com l'entenem la resta de grups parlamentaris d'aquesta cambra, diferents de l'extrema dreta que vostès representen, que és com un projecte compartit.
Per tant, dignitat de la persona sí, i des d'aquesta perspectiva també ho hem dit amb molta claredat per boca de la consellera d'Igualtat i Feminismes, que estem oberts a plantejar tot el tema en relació al vel integral perquè atenta contra la dignitat, molt probablement, d'aquestes dones, però respecte a la comunitat i a la convivència també i fins al final.